Concentració contra els assassinats de periodistes i la greu situació que suporten els mitjans de comunicació a la Franja de Gaza. La Unió de Periodistes Valencians ha demanat seguretat per als treballadors i lliure accés de la premsa internacional a Palestina. Les organitzacions professionals denuncien que des de l'esclat de la guerra han mort 60 periodistes, més d'un al dia. Han bombardejat també 50 seus de mitjans de comunicació a la Franja i és una situació inèdita en cap conflicte anterior perquè dur el logotip de premsa normalment era un sinònim de respecte, de que aquesta persona no se l'havia d'atacar sinó defensar, i en aquest cas estan assassinant els periodistes de manera moltes voltes premeditada. Estem veient que els periodistes allà estan perdent les cases, estan perdent les famílies, estan perdent els companys, fins i tot estan perdent els estudis, les redaccions, els propis edificis estan sent destruïts.